Considero que el pres s'ha infantilitzat molt més, s'ha desresponsabilitzat molt més, perquè el sistema tractamental dins i fora de la presó, perquè els serveis socials a fora de la presó, etc., generen unes dinàmiques de dependència i de falta d'assumir responsabilitats al carrer que després també ho arrosseguen cap a dins de la presó. I en aquest aspecte, doncs, com que la vida fora de la carrer no els hi ha donat cap conseqüència, acaben entrant a la presó i el problema és que dins de la presó tampoc se'ls exigeix cap conseqüència i canvien el caràcter. Abans un pres, quan es ficava en una baralla, quan es ficava en tema de drogues, quan anava a pagar algú, sabia el que s'exposava, sabia quines conseqüències hi havia. A dia d'avui aquesta espècie de codi de valors no existeix perquè sempre tenen la carta de responsabilitzar-se. Com que la institució fa anar qualsevol racó de les seves vides, qualsevol aspecte de les seves vides, intenta estar present en qualsevol raonament de les seves vides, a vegades amb encert i a vegades amb molt poc encert, doncs els porta a una espècie de sensació d'impunitat, el qual quasi bé sembla que no són amos de les seves pròpies decisions.